suposi una mida més eficient... Durant l'acte Calders-Tirna Sales, els actors Climent Censada i Oriol Genís van llegir diversos minicontes dels tres autors, lectures divertides i que es van amanir en petites teatralitzacions relacionades amb els escrits. Com que aquest any és el centenari d'aquests tres autors que tenen tantes coincidències entre ells, que van néixer el mateix any, que van anar a la mateixa guerra i que d'alguna manera doncs, van coincidir també amb l'exili, hem volgut aquí a la biblioteca, en col·laboració amb la Carme Homs, amb la directora, doncs, de fer una mica de lectura dramatitzada de Calders-Tirna Sales, que són els tres autors, i d'alguna manera, diguem-ne, fer venir ganes de llegir-los. No? Però no calia, perquè quan li va dir al comerciant que d'acord i que se les quedava totes, l'home li va replicar: "Todas no, no puede ser, ah no, ¿por qué?", va voler saber la clienta. I el comerciant va aclarir: "Todas no pueden ser, señora, si se las doy a usted entonces, ¿qué vendo?". Del Tirner, jo personalment el coneixia menys i també penso que és l'autor més desconegut. És un autor complicat de llegir, amb un lèxic difícil. És l'autor que costa més de donar-li, penso jo, una mica de sentit a el que escriu. Passa que és un gran escriptor, però a l'hora de llegir jo trobo que és el que costa més. Calders té aquesta cosa de la ironia que sempre entra molt fàcilment, perdó, i Sales té doncs, la transcendència una mica d'una novel·la que ja una mica voreja els plantejaments filosòfics, no?, de l'ésser humà i de la transcendència. Els relats van fer riure els assistents, repartits per la sala d'actes de la biblioteca, una mica canviada d'ordre per al moment.